seu, arbres, pous, terres i cases. I al matí, des de la torre, cada dia les contava. La gent no estimava els reis i ell tampoc no els estimava, perquè de contar en sabia, però amor no li quedava. Cada cosa tenia un preu, la terra, els homes, les cases. Un dia un noi del seu regne vora el castell va posar-se i va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. I va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. Quan serà el dia que l'home valga més que pous i cases, més que les terres més bones, més que les pedres i els arbres? Quan serà el dia que a l'home no se'l pese amb les balances? El rei que va sentir el noi el va fer agafar i amb ràbia va ordenar que li donessin 150 bastonades i a la torre el va tancar castigat a pa i aigua. Però el poble encara sap la cançó de les balances i quan s'ajunten els homes rient i plorant la canten. I quan s'ajunten les dones rient i plorant la canten. I quan s'ajunten les dones rient i plorant la canten. Gràcies.